Sant Pere de Ribes ja té a punt el pressupost 2023, el darrer d'aquest mandat, i que suma 31 milions d'euros. L'executiu d'Abigail Garrido el portarà a ple a finals de mes i avui ja n'ha presentat alguns detalls. Augmenten gairebé 3 milions d'euros respecte a l'anterior i augmenten també partides com neteja viària, serveis socials, educació i cultura. Hi ha compromís, diuen, amb els drets de la ciutadania i també amb les polítiques mediambientals. El pressupost municipal vol recuperar certa normalitat després de 2 anys de pandèmia, però també té en compte, diuen, el moment d'incertesa actual post-pandèmia. Bona tarda, ens pararem avui doncs en aquesta proposta de pressupost municipal a Sant Pere de Ribes, que com dèiem s'ha de portar en el proper ple municipal. Avui divendres, però l'actualitat ens porta també, per exemple, cap a Sitges. La vila ja té instal·lats gran part dels nous parquímetres que han de permetre facilitar el pagament dels usuaris amb noves modalitats d'abonament. Entre les novetats destaca poder pagar l'import a través d'una aplicació mòbil només per les hores reals d'estada. Tot i això, de moment, els nous aparells encara no funcionen perquè encara s'està formant a tot el personal. Cap sorpresa en la sentència del tribunal que ha jutjat l'assassinat d'un home a Vilanova i la Geltrú el juny del 2019. L'Audiència de Barcelona segueix el criteri de verdicte del jurat popular i absol els dos acusats. El fill de la víctima li imposa 17 anys de llibertat vigilada i un seguiment psiquiàtric del seu estat mental. El CREA, el Congrés de Dones d'Empresa de la FEC, la Federació Empresarial del Gran Penedès, analitza el paper de la dona al món empresarial amb ponències que van des de la diversitat o la innovació fins a la sensibilitat en l'entorn laboral. Trobades com la d'avui posen de manifest la necessitat d'igualtat entre gèneres en l'àmbit de l'empresa, on s'afirma que l'assignatura pendent continua sent que les dones ocupin més llocs directius. I Vilanova i la Geltrú va viure ahir la 6a edició de la Nit de la Gastronomia. Era una cita esperada, ja que feia 2 anys que per la pandèmia no podia fer-se com és habitual. És una oportunitat per reivindicar la gastronomia de la capital del Garraf i de la comarca, per posar en valor el producte de proximitat i per treballar amb l'estratègia ja iniciada de destinació enogastronòmica. De fet, l'Agència Catalana de Turisme ha donat aquest segell de qualitat a Vilanova i la Geltrú, un pas més per treballar en aquesta línia. Sant Pere de Ribes ja ha presentat el pressupost 2023, que augmenta gairebé en 3 milions d'euros respecte a aquest any i que supera aquest cop els 31 milions d'euros. Uns comptes que augmenten algunes partides i amb els quals el govern ribetà defensa haver pogut recollir propostes de la ciutadania i també, diuen, haver incorporat propostes d'altres grups polítics. L'executiu d'Abigail Garrido el portarà a ple a finals de mes. La partida de neteja viària a Sant Pere de Ribes augmentarà en 230.000 euros al pressupost 2023 del municipi. No és l'únic augment que es planteja de cara a l'any vinent. L'executiu també preveu un augment de 150.000 euros en serveis socials, 145.000 euros en cultura i 425.000 euros en educació. El pressupost 2023 que planteja el govern supera els 31 milions d'euros, el que suposa un augment de gairebé 3 milions d'euros respecte als 28 milions i mig del pressupost d'aquest any. Els números que es portaran a aprovació al ple, diuen des del govern, aposten pels serveis bàsics del municipi i també volen garantir els drets de la ciutadania amb igualtat d'oportunitats, per exemple, en polítiques d'habitatge. Sabem que cada vegada tenim uns preus més prohibitius en aquest sentit i, per tant, nosaltres estem molt compromesos amb la política d'habitatge. Una, construint habitatge, i això representa també un esforç per part de l'Ajuntament. Dos, comprant habitatge, que això també ho hem fet per tanteig i retracte, i hem comprat diferents habitatges per posar-los al servei de la ciutadania. I tres, amb ajuts directes a les persones per poder facilitar l'accés a un habitatge de lloguer. El pressupost 2023 també vol tenir un compromís amb les polítiques mediambientals, amb l'objectiu de reduir la petjada de CO2 al municipi i apostar pels objectius de desenvolupament sostenible. El canvi d'enllumenat a LED o aprofitar la xarxa de calor i l'aposta de calderes de biomassa per desconnectar-se del gas en són exemples. Accions que de retruc ajuden a estalviar. La convocatòria del Next Generation en l'àmbit del Ministeri ens ha donat en la PIREP 1.600.000 euros per
la rehabilitació de Can Puig a nivell d'eficiència energètica, per tant, l'envolvent, plaques fotovoltaiques, etc. Però ja hem presentat projectes també de sostres fotovoltaics pràcticament en tots els equipaments. Lluitar contra l'atur i afavorir el comerç local i l'emprenedoria és un altre dels eixos estratègics del pressupost 2023 a Sant Pere de Ribes, com també ho és la millora de l'espai públic. El pressupost previst destina més de 5 milions d'euros a subvencions en un ajuntament que presumeix de tenir deute zero. Vol dir que cadascuna dels diners de l'Ajuntament han vingut o pels impostos de les persones o per les transferències de l'Estat, és destinat a serveis a la ciutadania, i no a pagar crèdits, ni a pagar bancs, ni a pagar històries. El gran increment és que hem incorporat la pujada de les transferències de l'Estat de l'any passat, del 2022 i del 2023, que van ser un 13% i un 3%. Llavors, això ja és un gran increment, ja estem parlant de a prop del milió d'euros. El pressupost, que es portarà a aprovació al ple del dia 29 de novembre, també preveu la incorporació de romanent de crèdit del pressupost anterior. Sitges ja té instal·lats gran part dels nous parquímetres de la vila. Aquestes noves màquines han de permetre facilitar el pagament dels usuaris amb noves modalitats. De moment, encara s'està formant el personal i comprovant que els aparells informàtics funcionin. Un cop resoltes aquestes petites qüestions, es posaran ja en marxa. Els nous parquímetres de Sitges estan ja instal·lats a Terramar, Vinyet, al Parc de Can Robert i a l'Oasis. Però encara queden per instal·lar les noves màquines a la zona de Sant Sebastià, on a hores d'ara només falta posar els nous aparells en els espais determinats. De moment, els que ja estan col·locats no funcionen encara. Ho faran a finals d'any, perquè fins que no estiguin tots posats i es comprovi la seva eficiència, no es posaran en marxa. Així doncs, en els carrers conviuran durant uns mesos les màquines antigues i les noves. Amb aquests nous parquímetres, l'usuari podrà pagar a través d'una aplicació mòbil només per les hores reals d'estada, però també podrà pagar amb targeta i en efectiu. A més, permetrà que quan un usuari resident insereixi la matrícula del cotxe a la màquina, se li apliqui la tarifa corresponent. Si un, un vigilant de la zona blava et veu a la zona verda, que és gratuïta pels residents, i entén que t'ha de posar una denúncia perquè no portes el tiquet, a la que ell entri la teva matrícula, li dirà no, aquest senyor és usuari resident, per tant no necessita tiquet o el que sigui. Així doncs, a partir d'ara ja no caldrà que els residents enganxin el distintiu al vehicle perquè el revisor ho comprovarà amb la màquina. D'altra banda, el procés de licitació dels parquímetres ha tingut una sèrie d'incidències al llarg del temps. La primera es va fer fa un any i mig, però es va haver de tornar a licitar per una sèrie d'errades en els plecs. I en aquesta segona, les empreses que no van guanyar ho van impugnar, però el jutjat va resoldre en favor de l'Ajuntament de Sitges. El 72% de persones del col·lectiu LGTBI diuen sentir-se discriminades en la seva empresa quan es fan bromes sobre la seva condició, i gairebé el 50% afirma també haver patit algun tracte discriminatori. Són dades de la Cambra LGTBI de Barcelona que avui s'han explicat en el marc d'una de les ponències del Congrés de Dones d'Empresa que organitza la Federació Empresarial del Gran Penedès. Gairebé una trentena de ponents passen, de fet, avui durant tot el dia per aquesta jornada, que vol posar les dones en el centre del debat, analitzant el seu paper des de diferents òptiques. Les bromes a la feina, el tracte discriminatori, l'assetjament, les traves en la promoció professional o la dificultat en l'accés a un lloc de treball són algunes de les situacions que provoquen que el col·lectiu LGBTI renunciï moltes vegades a l'entorn empresarial, a drets laborals com baixes de maternitat o paternitat o permisos per matrimoni. És una de les realitats que avui s'han posat sobre la taula al CREA, el Congrés de Dones d'Empresa de la FEC, i on s'ha avançat que tant la formació com el compromís dels directius davant de la diversitat són indispensables per fomentar un tracte d'igualtat de drets a l'empresa. Si aquesta gestió de la diversitat no surt d'un compromís de l'alta direcció, no funciona. És a dir, de baix cap a dalt no pot funcionar. Aquesta diversitat no és una cosa que diguis, ah, mira, doncs, va, formació, tots som iguals i no. No. S'ha de treballar i s'ha de pensar estratègicament i tàcticament com fer-lo. Per què? Perquè cada empresa és diferent, cada empresa ho farà d'una forma o altra. No es tracta de posar una bandereta
el dia al mes de l'orgull i ja està. Hi ha moltes formes de fer, de transmetre aquesta diversitat. Durant tot el dia, el Congrés posa sobre la taula qüestions que situen les dones al centre en àmbits com la innovació i les noves tecnologies o la sensibilitat a l'entorn laboral. L'assignatura pendent continua sent, però, que les dones ocupin més llocs directius a les empreses. Hi ha estereotips que s'han de trencar que encara no s'han trencat i això passa, sobretot, gairebé no està només en mans de les empreses, sinó de la societat en general, perquè sobretot les relacions familiars encara dificulten molt que la dona es pugui desenvolupar plenament el lloc de treball. Per tant, aquí encara hi ha molta feina a fer. De les universitats surten més dones amb carrera ben preparades que homes, però en els llocs directius hi arriben molt poquetes dones perquè es troben en èpoques de la seva vida que interrompen la seva carrera laboral. I jo, això, des d'un punt de vista ja empresarial, no és eficient, perquè es perd molt de talent pel camí i això és realment un tema que hem de solucionar. El Congrés Crea de Dones d'Empresa també compta amb taules experiencials on empresàries expliquen la seva trajectòria i també amb tallers per fomentar la creativitat en l'àmbit de l'empresa. Aquest matí l'Audiència de Barcelona ha fet pública la sentència del cas de la mort d'un home el juny del 2019 a Vilanova i la Geltrú. El tribunal ha absolt els dos acusats, tal com ja va dictar el veredicte del jurat popular. Els fets, recordem-ho, van passar el 8 de juny del 2019, quan el fill de la víctima el va matar amb un ganivet i posteriorment va provocar un incendi al pis. El tribunal absol el jove per estar exempt de responsabilitat penal perquè en aquell moment patia una alteració psíquica. Pel delicte d'assassinat decreta 17 anys de llibertat vigilada i compliment d'un programa de seguiment psiquiàtric per part d'un equip de salut mental. L'altra acusada, la jove a la qual se li atribuïa un paper d'inductor a l'assassinat i a l'estafa, el tribunal dona per bo el plantejament del jurat i l'absol dels càrrecs perquè la seva participació no ha quedat provada. Avui s'ha constituït la taula de comerç i restauració del Garraf, un nou punt de trobada en la que administracions i sector privat podran posar en comú noves estratègies de desenvolupament per a aquest sector. Fins ara, sobretot, han estat els ajuntaments els que han treballat en la promoció del sector serveis a les seves poblacions. Ara aquesta nova taula vol plantejar treballar en aquest sentit, però en clau comarcal. Sector públic i privat ja disposen d'un nou espai per generar debat i pensar en la promoció del comerç i la restauració del Garraf des d'una perspectiva comarcal. Es tracta de la taula de comerç i restauració del Garraf que engloba ajuntaments, gremis i entitats sota el paraigües de l'Agència de Desenvolupament No de Garraf. El punt de partida de la taula és un projecte que permetrà dissenyar campanyes i promocionar comerç i restauració, un binomi del sector serveis que es complementa i que és de llarg el principal sector econòmic de la comarca. El projecte, que compta amb finançament de la Diputació, vol potenciar una imatge de proximitat i de qualitat del comerç i la restauració del territori. Però la novetat, sobretot, és que darrere de la taula hi ha la voluntat de treballar en perspectiva comarcal perquè cada un dels 6 municipis del Garraf es pugui beneficiar de l'activitat que es generi als altres. Ha de tindre continuïtat perquè el treball, com dèiem, aquesta cooperació de tota la comarca ha de tindre un fruit. Les polítiques no poden anar sense dretes i esquerres, sinó que tenen que tindre una única direcció, que realment és el suport d'un dels altres. El propòsit, finalment, és donar suport a les campanyes, a les actuacions que es fan des dels ajuntaments, però fer-ho de manera coordinada, donar suport a aquestes campanyes i, a més, promoure'n d'altres que a l'efecte comarcal, d'una altra banda, si no fos per l'efecte comarcal, no es podien portar a terme. Sobretot, entre tots, fer que aquesta campanya no es quedi en una acció puntual, perquè no tindria cap sentit, sinó que tingui continuïtat, sigui una estratègia de comarca i de continuïtat. Aquesta és la intenció. La taula i les campanyes de promoció que es començaran a plantejar arriben en un moment de canvi, sobretot a Vilanova, on els comerços ja poden obrir els diumenges des d'aquest estiu i la ciutat tindrà en pocs dies un nou parc comercial. De fet, Ajuntament i Petit Comerç ja havien pactat que es tirin accions de suport comercial al centre de la ciutat. En tot cas, a la nova taula comarcal, els 6 municipis s'han posat d'acord per formar-ne part, així com altres gremis i entitats del sector, amb la voluntat de tenir continuïtat.
I una altra estratègia, la de promoció de la gastronomia del territori. Vilanova i la Geltrú va viure ahir la 6a edició de la Nit de la Gastronomia, que es va celebrar a Massolers. Era una cita esperada, ja que feia 2 anys que per la pandèmia no podia fer-se com és habitual. Una oportunitat per reivindicar la gastronomia de la capital del Garraf i comarca, per posar en valor el producte de proximitat i per treballar amb l'estratègia ja iniciada de destinació enogastronòmica. De fet, l'Agència Catalana de Turisme ha donat aquest segell de qualitat a Vilanova i la Geltrú, un pas més per treballar en aquesta línia. Ahir el menú i el maridatge de vins del sopar era de restaurants associats al gremi d'hostaleria. L'estratègia de promoció enogastronòmica és una de les línies en les que també treballa la Diputació de Barcelona i el Garraf i Vilanova tenen les potencialitats per apostar-hi. Des de la capital del Garraf, de fet, s'aposta per treballar amb accions repartides durant tot l'any en aquesta línia de promoció de la gastronomia i el producte local de la ciutat. Aquestes experiències gastronòmiques són un dels potencials, un dels atractius per venir a la nostra ciutat, i d'aquí que des de la regidoria doncs, en posem èmfasi, i per tant doncs, entenem que tot el sector de la restauració l'hem d'anar impulsant per apostar per totes aquelles estratègies de desestacionalització turística. Doncs és això, és ficar en valor els productes, peix, carns, vins, i també doncs, els mateixos restauradors, que doncs, els xefs fan cadascú doncs, un plat, una degustació, i per tant doncs, mariden amb bodegues d'aquí, doncs, de la zona. Per tant, tot és proximitat, que és el que pretenem promocionar això. És una manera d'entendre no? Doncs el turisme, i en aquest cas forma part d'una manera indestriable aquesta gastronomia. Una gastronomia que des de la Diputació de Barcelona el que volem que sigui en productes de qualitat, productes de proximitat. Tenim el programa del Parc a Taula, més de 1.000 productors que estan col·laborant, doncs, productors de proximitat, que estan col·laborant en cadascuna d'aquestes estratègies. Posar de relleu la gastronomia és posar de relleu un turisme de qualitat. I el que també s'ha promocionat aquesta setmana ha estat els vins del massís del Garraf, i ho han fet a Barcelona, un mercat important pels vins i caves de la comarca. Ha estat la primera mostra professional de vins del massís del Garraf, una jornada que ha permès exhibir els vins de 16 cellers d'aquesta zona i les seves característiques molt marcades per la salinitat i la pedra calcària del territori. S'hi han interessat més d'un centenar de professionals de diferents àmbits, com la restauració, la distribució, el periodisme gastronòmic, empresaris i comunicadors digitals. Una de les propostes de la mostra, marcada dins la Setmana del Vi Català, ha estat un tast guiat. El Centre d'Art Contemporani La Sala de Vilanova i la Geltrú exposa fins a mitjans de desembre els millors treballs finals dels diferents estudis que s'imparteixen a l'EMAIT, l'Escola Municipal d'Art i Disseny de Vilanova i la Geltrú. S'hi poden veure gairebé una dotzena de projectes que han elaborat els alumnes dels cicles formatius d'assistent al producte gràfic interactiu, també gràfica publicitària, interiorisme i videojocs. L'exposició representa un recull videogràfic del desenvolupament dels treballs i també els objectius que han perseguit els alumnes. La voluntat dels cicles formatius d'arts plàstiques i disseny és preparar aquests alumnes en relació a les seves competències professionals i personals que requeriran en un futur en el seu àmbit laboral. És per això que els projectes busquen assolir coneixements, processos i tècniques diverses per poder desenvolupar al final la seva professió. A través dels projectes exposats a l'EMAIT, que compta a dia d'avui amb més de 200 estudiants, es vol donar una visió panoràmica del centre i dels diferents àmbits de disseny en els que es treballa. Aquesta exposició és un recull de treballs, de projectes finals dels cicles formatius d'arts plàstiques i disseny, que són els cicles formatius que oferim a l'EMAIT. Llavors, en aquests estudis, al finalitzar, es fan aquests projectes finals, tant de grau mitjà com de grau superior, i una miqueta el que volem mostrar a l'exposició és aquest recull, no?, d'aquests treballs més excel·lents, no?, i que tenen una finalització més bona, i posar en valor la feina de l'alumnat que realment ha fet treballs meritoris. Doncs fins a mitjans de desembre podran veure a la Sala de Vilanova tots aquests treballs dels alumnes de l'EMAIT. Tanquem edició, ara els deixem, si ho desitgen, tot seguit amb els esports, en aquest cas amb prèvies d'un cap de setmana, amb molts partits, en futbol, bàsquet i també hoquei.
Els dos equips del Club Patí Vilanova juguen a les casernes aquest cap de setmana en el darrer partit de la primera volta del campionat. L'equip femení s'enfronta al Voltregà B, amb ganes de millorar la imatge després de la derrota de la setmana passada. I el masculí s'enfronta al Sant Cugat B, amb l'objectiu, en aquest cas, de seguir sumant. Doncs la prèvia d'aquests partits de cap de setmana, ara tot seguit amb en Jordi Martí Tort i amb Toni Muñoz, com sempre, a l'Aldia Esports. Res més per la nostra banda, tornem dilluns amb més actualitat. Que tinguin un bon cap de setmana.